Però aquest discurs, una Catalunya independent dintre d'Europa, farà el mateix discurs? O sigui, quan no li vagi bé una llei europea, dirà que l'hem de saltar? Home, no és això. Home, com no que és no és això? exactament el mateix. Com no és això? No és exactament el mateix. majories. És que Europa no és Espanya, per sort. Catalunya no és una república. I depèn de les Escolta, majories Europa que tenen- recolzin aquest canvi. A Si hi ha veure, unes àmplies fem una cosa. majories que recolzessin un canvi dins de la Unió Europea, doncs per què no? Això és, O sigui, teòricament, unilateralment és la Catalunya democràcia, dirà que no accepta les lleis europees dintre d'Europa i que bueno, Val a dir Si una Catalunya tenim independent una no majoria accepta aquí les al lleis Parlament europees nostre, dintre d'Europa, tenim la majoria al Parlament nostre i podem fer el que està a punt de fer vulguem. un referèndum Això no és un a l'hora de discurs. sortir-se d'Europa. Escolta. Si Catalunya independent decidís que no accepta les lleis europees, podria fer com el Això Regne és el Unit... futur de i Catalunya. No, O sigui, el futur de podria Catalunya és decidir no respectar la com farà legalitat el Regne Unit, internacional. que és un país independent, que Bueno, ningú doncs bé, discuteix doncs la seva vale. legitimitat com a país independent, Sí. podria discutir si Fora del surt... món. Això serveix si surt o si a la entra primera Unió Europea, meitat, no? a la primera meitat del segle XX, aquest discurs està molt bé, però a la segona meitat del segle XX ja no comença... I a la primera Un meitat segon, del segle no XXI mobilitzem